Em toca continuar presentant. Els que teniu fills i teniu nets, sabeu que això és molt bonic. Jo tinc fills, tinc nets, i tinc la satisfacció de tindre deixebles que són com a fills, també. És el cas de Josep Pera i Sandra, i és el cas també de Maribel Guardiola, que vaig tindre la sort de dirigir-li, tindre com a alumna i dirigir-li la tesi, precisament un tema sobre la lexicografia, en els repertoris lexicogràfics valencians. Ella ha continuat i ha portat a terme una idea que jo vaig tindre de fer un tresor lexicogràfic valencià que replegara tots els diccionaris. I ella ho ha continuat, està acabant-ho, i precisament el treball que es parlarà avui és basant-se en aquesta obra tan important que és el tresor lexicogràfic valencià. No li llevem més temps, també. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Això no m'ho torneu a fer, de posar-me darrere de Sandra de Josep. Crec que hauria d'haver sigut a l'enrevés, perquè jo vos parlaré de diccionaris, és un tema que a mi m'apassiona, però en tots els respectes, sobretot diccionaris del segle XIX, que només hi ha algunes persones que ens hi dediquem. Bé, doncs faig algunes consideracions prèvies. Com veieu, he afegit la Ribera Baixa a la meva investigació. També vos vull dir que faré una introducció breu a la qüestió del nom propi en els diccionaris de manera molt general, sense entrar en detall. Emili Casanova, no sé si encara és per així, ell sí que ho ha treballat, té dos articles fantàstics sobre això. I aleshores, després en la introducció, si teniu algun dubte, aprofiteu qui ha vingut i li pregunteu. I també en la presentació aniré mesclant coses que necessiten més detall. Si era una classe per als meus alumnes, no ho faria així, sinó que aniria al detall. Per tant, us demano disculpes per aquesta visió tan panoràmica i mesclant alguns aspectes. Bé, que els topònims i el nom propi en general no constitueixen una entrada en els diccionaris generals, en els monolingües, en els normatius, en els de referència que solem usar, el DNB, el DIEC2, el de la Gran Enciclopèdia, és de sobre conegut. No et referis ni al DNB ni a les enciclopèdies, que també són obres lexicogràfiques, ni a altres diccionaris, com el Diccionari General de Ferrer Passor, entre altres. Ja sabem que la primera afirmació, la que un topònim no pot constituir una entrada en un diccionari, és matisable, perquè sí que en trobem de topònims i de noms propis en els diccionaris que solen consultar. Ara bé, aquests noms propis apareixen camuflats. Com es camuflen? No sé si ho veu bé, sí, no? Doncs es camuflen perquè s'inclouen en un article depenent d'un lema, d'un nom comú, i molt sovint apareix una especificació que marca l'ús de la majúscula que afecta exclusivament el sentit corresponent al nom propi. Ho veu així marcat? Veu? En altres diccionaris no es posa l'especificació i apareix només el sentit en els exemples en el nom propi majúscula. Seguisc avant. Una altra manera de camuflar els noms propis correspon a la inclusió en els diccionaris de deònims o epònims. No explicaré què és, perquè no tracta d'això, la comunicació. I el que trobem, per tant, són noms propis convertits, reconvertits en noms comuns, és a dir, lexicalitzats o gramaticalitzats, que s'han format, com veu ací, per recategorització del nom propi, i aquí li diu derivació impròpia. Intervenen també altres processos, però no ho explico ací. Ací tenim un exemple, Manises, Manisa. Altres exemples podrien ser Frankfurt, la llonganissa, Bikini, Moca, Bermudes, tots són noms propis que ara són noms comuns. O que s'han format per derivació pròpia, a vegades combinada amb altres processos, com podria ser la metàfora i la metonímia, que tampoc tractaré, i que trobem en la creació de gentilicis, en uns altres tipus de gentilicis en què s'ha perdut la suposada relació amb el topònim original, com teniu ací, valenciana, la magdalena aquesta, napolitana, pequinès,
xilena, la jugada aquesta de futbol, entre altres. També trobem en els nostres diccionaris actuals topònims formant part de subentrades. Això ho salta. Com ara Rajoleta de Manises o de València, no es veu, es queda tallat així. O d'unitats fraseològiques, com tenim així. O també apareixen els noms propis en les definicions, com pot ser d'un gentilici, siller, natural o habitant de Silla, o en els exemples queda tallat. Una llàstima, ho ha fet molt just. Per tant, els topònims i els noms propis en general sí que apareixen en els diccionaris que consultem habitualment i que solem tenir en ment quan pensem en un diccionari. Aquest estat de coses és l'actual, però en la nostra tradició lexicogràfica no sempre els topònims i els noms propis en general, entesos com a tals i escrits en majúscules, s'han camuflat i s'han bandejat de la nomenclatura dels diccionaris. Així teniu exemples del millor diccionari de la nostra tradició lexicogràfica del segle XIX, és el diccionari Labèrnia, i solen trobar com a entrades noms propis vinculats a la tradició judeocristiana, al món clàssic, la literatura i en menor mesura la realitat geogràfica més immediata o la més estranya. No s'ha de considerar un defecte aquesta inclusió. I si es considera un defecte, tenim la sort que aquest suposat defecte no és només nostre, sinó que el costum era fer-ho així en el segle XIX i anteriorment. Perquè els diccionaris es fan seguint uns costums, unes tradicions, unes maneres de fer, van copiant-se uns dels altres, d'acord amb l'època i les necessitats detectades en els usuaris d'aquesta època. Trobem aquest costum també, per exemple, en la lexicografia espanyola, tant l'acadèmica com també en l'extraacadèmica, sobretot i especialment. Què vos passa, valencians? En el meu treball de 2002 sobre la presència d'antropònims i topònims com a entrades dels diccionaris valencians anteriors al 1851, data de publicació del diccionari Scritch, distingia entre reculls de la primera etapa, vocabularis de veus oscures que s'especialitzen fonamentalment en l'entrada de noms propis de la mitologia, de la tradició literària, difícilment identificables per al moment, correspondria a l'exemple que teniu a l'esquerra, el vocabulari de Joan de Resa, i reculls posteriors que els inclouen, és l'altre exemple, a més, a la intenció de desfer confusions entre homòfons i homògrafs, com veiem en l'exemple del diccionari de monosíl·labs de Carles Ros. A mitjan d'Enau comença a canviar aquesta pràctica en la publicació del primer diccionari sistemàtic valencià-castellà, el diccionari Scritch. Pràctica que continuarà i adobaran el diccionari de Llombart i posteriorment el diccionari de Martí Gadià. Què trobem en aquests tres grans diccionaris valencians del Dènau? Trobem que integren la doble tradició pròpia precedent, perquè van copiant tot el que s'ha fet prèviament, i hi afigen noves entrades en noms propis seguint el costum general, la manera de fer que observen en les tradicions de la vora, combinat, tot això combinat amb l'ànsia d'elaborar el diccionari més complet fet fins al moment. I així entra el tractament que rep la toponímia de l'Albufera, l'Horta Sud i de la Ribera Baixa, que fins al moment havia quedat relegada a l'entrada quasi anecdòtica i pràcticament motivada per les raons esmentades a des, aquestes, només aquestes entrades. Fins al 1851. El diccionari Scritch inaugura una nova pràctica en la lexicografia valenciana, sense soltar del tot, com ja he dit, des la tradició precedent. I trobem els noms de les localitats de la zona, de la zona n'hi ha més, però de la zona d'estudi i el riu següent, són aquestes. A simple vista observem justament el que acabo de dir. Hi ha un increment de topònims, en general, però a més aquest increment s'explica en una part per la necessitat de distinció d'homòfons i de sentits. Sobta, per tant, que no incloga Cullera, Perelló o Saler.
I a banda hi ha, inclou també unitats fraseològiques. La resta de topònims que inclou no puc dir per què es inclou. Doncs els inclou i ja està. Com que la moda era incloure topònims, noms de pobles, es inclou i ja està. Noteu també que no hi ha gentilicis. Ara ho veurem, en comparació als altres. I també m'agradaria que observareu l'estructura de l'article en si mateix i com és la part de la definició i de les equivalències. És escasseta, és curteta. El diccionari Llombart fa una passa més enllà. I a banda de l'interès per diferenciar homòfons, com observem en l'entrada de Cullera, primer vindria el que és l'estri, l'instrument, i a continuació el nom del poble, hi ha l'afegiment de noves entrades. I ho llegim ja en el pròleg. Hemos enriquecido la nostra edició, basada en l'edició del diccionari escrit, con los nombres de los pueblos de las provincias valencianas, con los nombres propios y apellidos lemosines. Sens dubte, en el buidatge, en l'afegiment d'aquests noms de pobles de les províncies valencianes, va usar el diccionari geogràfic estadístic de Pasqual Madoz. De les comarques que ens interessen, afix les entrades toponímiques, a veure, els noms dels pobles següents. No hi ha ni Sedaví ni Silla, segurament perquè va becar. Com que anava amb paperetes, doncs la papereta la dega pedre. En el llistat, veu que és un llistat prou abundant, hi ha també gentilícies, gentilícies dels pobles de les comarques, de la zona, la primera vegada que s'arrepleguen, i he posat entre parèntesis la forma que documenta, però ara no ho estudiaré, no tenim temps per a tot. Com a subentrades apareixen els fraseologismes, les locucions següents que teniu ací. Fixeu-vos ara en l'estructura d'un article toponímic prototípic d'un topònim. Hi ha la marca, element geogràfic, l'equivalència en espanyol, tot seguit una explicació enciclopèdica, sempre se segueix la mateixa estructura, i si escau, les unitats fraseològiques relacionades. El diccionari Martí Gadea encara va més enllà. M'atreviria a dir que no deixa un pam net en la recopilació de noms propis, ni del territori valencià, ni arreu, comptant Espanya i part de l'estranger. A banda de seguir la tradició prèvia, llegim en la pàgina... En la pàgina 8 del pròleg, que en su redacción seguimos al señor Scritch, dando cabida en nuestro diccionario a los nombres de los pueblos conocidos en todos los países, y es cert, con los datos geográficos e históricos más principales, especialmente en la parte eclesiástica, él era retor, y anotando, en fin, no pocas biografías de santos y personajes célebres, antiguos y modernos, y a dir que ho fa. Ho diu i ho fa. El títol del diccionari queda tallat, però us el llig, és Diccionario General Valenciano-Castellano, el más completo de los publicados hasta el día, que comprende moltes coses, i entre les coses que comprende estan los nombres propios de historia, geografía, biografía y mitología. És el que ara en diríem, li diu diccionari general, però nosaltres li diríem diccionari enciclopèdic. L'augment dels topònims majors de la nostra zona d'estudi és notable. No deixa un pam net, ja ho he dit a des. No en falta cap. Estan tots llevat de Benicull. També ha crescut el nombre de gentilicis. Està en l'última filera, en l'últim ítem. Però no són tots els possibles gentilicis que podem trobar en la zona d'estudi. També ha augmentat el nombre d'unitats fraseològiques, locucions, modismes, etc., en noms de pobles.
Si reproduís l'estructura de l'article que ja hem observat en el diccionari Llombart i la notícia enciclopèdica de cada article també s'amplia notablement. Si afix, per exemple, toponímia menor, Martí Gadea sí que incorpora Silla, veu, ho hem marcat en Carabassa, l'ermita de Sant Roc, el barri de Fermosa, en altres articles ja despoblats, el nom d'alguna muntanya, s'afix, ho teniu en colore blau, consideracions sobre l'ètim, etc. I acaba. Conclusions. Aquest treball, a partir de l'excusa de la temàtica del Congrés, toponímia de l'Albufera, l'Horta Sud i la Ribera Baixa, m'ha permès reprendre una línia d'investigació que tenia encetada en història de la nostra lexicografia i en metalexicografia centrada en l'anàlisi de la inclusió del nom propi, concretament de topònims, en els diccionaris valencians previs a la normativització, que segueixen el costum de l'època i de la tradició pròpia i de la forània. Deixem per una altra ocasió l'interès que pot suscitar la forma dels topònims. He reproduït així només les formes documentades per a la història de la toponímia i de la nostra llengua, treball que vaig encetar el 2002 en l'anàlisi de l'onomàstica en els diccionaris valencians del diccionari Scritch i Martí Mestre, el mateix any, a València, justament en el Congrés de Toponímia, sobre el diccionari Scritch. Ja està, moltes gràcies. Espero que vos hagi interessat mínimament, com a mi. Si teniu les sis clavaet, si teniu alguna consideració, la puc respondre jo o Emili Casanova, si és de la primera part. Maribel, jo volia donar l'enhorabona per aquesta exposició tan interessant. Per a mi és una satisfacció veure com Maribel està valorant els diccionaris valencians del segle XIX. Quan jo vaig començar a treballar tot això, estaven mal considerats. Eren uns diccionaris que no valien res. I ella està mostrant-nos com la riquea que tenen. Jo li volia comentar una petita observació. El diccionari El Coverboy, el repertori més gran que tenim, contràriament al que fan els diccionaris, arreplega topònims i noms de persona. Jo no sé si tindrà relació amb tota aquesta tradició o perquè els autors del diccionari, no sé per què, però que és l'únic. I no és un diccionari enciclopèdic, perquè l'enciclopèdic el diu la vida, miracles, és només l'interès lingüístic, i això ho fa l'Alcover Moll. Per tant, això volia comentar.